Recorda'ls les fotos. Que fa ganes de fotos allà al mig. És que és el barullo ja d'estar remenant allà. I les herbes, tio, que salvatges. Mira, de cop i volta hi ha una avalanxa. Va, Carles, ens venen ganes d'agafar el banyador, agafant-se 4 o 5 i fer des d'aquí, saps? Amb l'antisol. Aquest xaval no hauria negat aquí. Una energia... Es nota l'energia que hi ha. Estan tots parlant de la neu, tio. No queda ni un, Ha arribat gent molt jove, Anaven amb club. Hòstia, l'herba, que mola. Molt que tot jove. Venen molt. Venen 4 hores al dia. Clar, tenen el club aquí mateix, no? No, i venen tots els clubs de Catalunya. Tenim de Lloret, tenim de molt de lloc, sí. Aquest nano que fan el club, tio, aquest d'hores aquí. Com mola lo de l'herba, tio. Aquí hi ha un que va traient herba. Mira què et deia. Mira quin mogollonazo d'herba tret. Està guai perquè és un dia diferent, eh? Un concert, descontrol...